l'aula i tot això, no? I una mica estic aquí, va veure que hi havia això a Castella i dic, hòstia, a veure què és la creació d'un segell de qualitat de jocs, per curiositat una mica més. Benvingut, com a? Jo em dic Dulce i soc professora també de secundària. Jo faig biologia, ciències de la Terra, i sobretot hi ha uns temes que són força farragosos pels alumnes, de batxillerat, i havia pensat pues, això, fer-ho a través del joc, que potser és com més lúdic per ells, els entra més, o sigui, el sistema immunitari, per exemple, és com un hueso duro, no? I seria un tema interessant, o això que explicava per aquí, del moviment de les plaques tectòniques, no? Tot això aniria molt bé. Hi ha un joc sobre el sistema immunitari, que ara te'l buscaré i te'l diré. Ah, estupendo. Però sí, ja està fet, no l'has de fer. Bueno, tu veuràs si... El virus? No, el virus és el joc més venut d'Espanya, vull dir que té un mèrit, és senzill, a tothom li agrada. Però home, bueno, sí, aprens que existeix una cosa que es diu vacuna, una altra cosa que es diu perdre l'òrgan o virus, però clar, és un mèrit molt bàsic. No, a veure, Mevo és una editorial portuguesa, que abans coneix a Còrdoba, i que té un joc que es diu Viral. Viral, sí. Mireu, es veurà l'any passat. Jogos. No l'he jugat, però em va cridar l'atenció perquè no sé si tu ets un virus, o sigui, ets a l'altre punt de vista, però els virus es mouen per tot el cos. Vale? És molt... El títol és molt... No? El disseny. Viral, sí. A veure, em sembla una foto des d'aquí. Bueno, no es veu, vale? Però hi ha òrgans i conductes entre els òrgans, que són les venes, les artèries, perdó, les artèries, i hi ha virus de diferents tipus, i van infectant, i es van curant, i no sé què. Molt bé. O sigui, igual pot servir. Jo he trobat les trobades curiós, però no l'he jugat. Vale, següent. Rubén. Jo em dic Rubén, també soc professor de secundària, de... crec que de mates, però no estic molt segur. I bueno, em dedico una miqueta a desdibuixar les matemàtiques perquè al final m'agrada molt treballar per projectes, estic en un centre d'un institut d'escola de nova obertura obrint línia de primer d'ESO. I... Com es diu? Es diu Teresa Tet, a Rubí. És un centre que a part de ser nou és de màxima complexitat, llavors estem molt... Bueno, és molt divertit tot. Les mates és l'únic que no estic fent, però... I porto molt de temps treballant amb jocs a l'aula, de fet col·laboro amb una empresa que es diu Ludos, que fem formacions a mestres i professorat de l'ús del joc a l'aula. I, bueno, a part d'escoles, també cases d'avis, presons, qualsevol lloc on amb el joc puguem fer les més fàcils. I m'interessa això del certificat, ho he vist avui, he vist que no venia expressament a això, però avui que he pogut escapar de casa, he deixat a les dues que he de dormir, i he dit, corre, a veure si puc fer alguna cosa. I ho he vist i he dit, ostres, que xulo, estaria bé, perquè és una realitat que tothom tenim material fet per nosaltres, o hem utilitzat material de maneres diferents, i bueno, estaria bé que això pogués córrer. I a part de poder compartir, el fet del certificat també té que donar un reconeixement, no? Que a part de compartir, que ens encanta a tots i que tots puguin fer servir el que nosaltres fem, que estigui reconegut sempre és agraït. La seva empresa fan molt bé detalls de la creació de jocs, no? Mm. Què més feu? Ja que estàs, explica. Pues, fem tallers amb alumnes, fem un projecte de crèdit de síntesi de creació de jocs a taula. També treballem amb alguns jocs que... És que hi ha algun material que és molt car de comprar, és a dir, que jo no el compraria mai, però que és molt guai de fer activitat. Llavors tenim, nosaltres l'hem comprat i anem a les escoles, és com si anem i si fas activitat, no? Fas maneres de construccions o de treballar geometria o cosa així, que realment el material per tenir-lo a l'escola a mi em sembla molt car, però bueno, que podem anar nosaltres, que ho podem servir i ja està, perquè és un material que s'utilitzi moltes vegades.
I... Però, un moment, la pregunta. El material el porteu perquè els professors l'aprenguin? No, anem nosaltres, fem el taller, vale. Utilitzem el nostre material, fem el taller, us expliquem, fem la dinàmica amb ells i marxem. Vale. Però és una, són més econòmic que no comprar tot el material, sí, clar, clar. Per fer una activitat a l'any o no. I llavors antigament ens dedicàvem a anar a fires internacionals, fullejar jocs, jugar moltes coses i importar el que pensàvem que era més educatiu i més guai. Portar-ho, sí, distribuir-ho aquí. Distribuir-ho aquí. Passa que ara amb el book que ha tingut el joc de taula, que ens encanta, i això ja no l'hem de fer. Ja no anem a Essen ni anem en joc perquè ja arriba tot aquí. Però abans anàvem a Alemanya a comprar les coses i ens anticipàvem tres o quatre anys que arribessin a Espanya i ara estan arribant ja l'endemà que surten publicades a Alemanya i ja els tenen aquí a tot arreu, així que aquesta part ja no la fem. Però no sé, el que recordo és Happy Salmon, no sé si el sí, que sí, que està, ara està molt viu, pues, no sé, quan va sortir ja el teníem, no? I ara ja aquesta ja s'ha perdut. Em feia molta gràcia això de conèixer jocs nous, veure aquest big profit que podíem treure a l'aula i seleccionar, perquè clar, surten 300, 400 jocs l'any i fer la selecció és una... Quina llàstima de jugar a tot, no? I ara que ja arriba tot aquí, ja no s'ha de aquesta feina. Però... Pues, encantat, Rubén. Puc fer alguna foto per després publicar a xarxes? Sí. Hem de fer una foto. Vale, pues, més. Comença tu. Bueno, jo em dic Laura, no m'agrada jugar. No m'agrada jugar. M'agrada provocar. No, però és veritat, no és mentida, sí o no? Sí, és veritat. Sí, és veritat. I, però, m'interessen molt els jocs. I sóc educadora social i... Tot i que no he provat gaire jocs al meu projecte, que jo treballo a Santa Coloma i Gramenet, amb 5 instituts, amb alumnes de diversificació curricular, un centre és d'alta complexitat. Treballes amb les vinyes? Ah? Treballes amb les vinyes? Sí, un dels instituts de les vinyes. Dur, jo vaig estar allà i... Sí? Sí, no, sí. Va. Bueno. I res, i estava aquí perquè, bueno, jo crec que dins del món de l'educació no formal o de la tasca que fem els educadors socials no costa molt, no?, com incorporar les nostres maneres d'enfocar l'educació, les metodologies, trobar la legitimitat de l'educació formal i, bueno, a vegades, pues, a partir d'eines com aquestes, segells o espais per compartir recursos, ens va bé. Molt bé. Bueno, i també formo part, col·laboro amb Nexas, que és una entitat de la que parlarà Héctor, i participo també a la tasca que fan creant llocs educatius. Però... Bueno, doncs ho explico. Jo em dic Héctor i vinc de Nexas. Nexas, sí? Amb Nexa. Aquests sí que es coneixen, aquests no, però bueno. Sí, bueno, no som una entitat de creació de jocs en si, sinó som una associació juvenil. Llavors tenim diverses línies d'actuació, tenim part de mobilitat internacional i part de cultura de pau. I dintre la cultura de pau, doncs fa uns anys hi va haver uns profes que tenien contacte amb nosaltres i tal, que havien estat a Palestina, i bueno, va sorgir la idea de crear un joc que expliqués, no?, als instituts o en grups de joves de qualsevol tipus la situació que es vivia a Palestina, no?, per fer-ho d'una forma no tan feixuga i de més. I es va crear el joc de Jerusalem, i a partir d'aquí, bueno, es va veure que era una metodologia, això de gamificació, no?, doncs que no coneixíem gaire, molt i molt potent. Llavors a partir d'aquí doncs, vam començar a fer projectes locals de creació de jocs, que és gamificació per la justícia global. Llavors el que fem és, en aquests projectes, agafem doncs, grups de joves que vulguin participar, que tinguin les seves idees, i a partir d'aquí, junt amb Idea Lúdica, que no sé si els sí, coneixeu, és... Vale, doncs amb ells fem tota una formació amb temes de gamificació i de més, i portem a terme un joc. Llavors, actualment doncs, tenim ja joc d'inclusió en bridges, que bueno, temes de discriminacions i tal, el joc de les ulleres, i bueno, vam fent petites cosetes. I ara aquest any, doncs, amb el grup, no?, que formem part, hem fet un de fake news i desinformació, que està a puntet de sortir. Editat, autoeditat? Sí, nosaltres l'autoeditem, o sigui, l'enviem a una impremta que ens el faci, però no... Que es pot adquirir o es pot... Amb moment, o comprar? O... No, nosaltres el que fem és, tenim els jocs, l'entitat, els jocs són públics en el sentit que qualsevol es pot fer servir, el que passa és que nosaltres...